Avui estic aquí al Pinar amb un grup de mares i pares que porten els seus fills al 3 al TET. Seguiré tot el seu trajecte, pujaré amb autobús amb ells per comprovar les dificultats que tenen per arribar a l'hora a l'escola. Han de fer un transbord i normalment l'autobús no arriba a l'hora, perden el transport o el transbord de l'altre autobús i fa que arribin tard a l'escola. L'autobús que havia de passar a 3:15 passa 6 minuts tard. En principi, en l'autobús que han de fer el transbord ja ha marxat de la parada on han de fer el transbord. Ara arribem a la parada de les Olimpiades. D'aquí hauria de sortir el número 4 i que ens porti el 3 al TET. Què passa? Segurament ha sortit ja fa 5 minuts, per tant, no arribem en el 4. Els alumnes han d'anar caminant fins al 3 al TET i això és una bona estona i provocarà que els nens arribin tard a l'escola. Són les 3 i 6, 3 i 7. No pot ser que aquests nois i noies que porten esperant autobús des de les 3 menys 20 arribin tard quan tota la resta dels alumnes estan a dintre de l'escola. Això crea diferències, això estigmatitza, i si realment som una ciutat amiga de la infància, ens creiem que l'educació és prioritària, el que hem de fer és facilitar al màxim aquest transport, facilitar al màxim que els alumnes arribin a les hores que els pertoca, perquè això passa al matí i per la tarda, i això passa cada dia, dia rere dia.